Bona nit. Avancem el començament de l'informatiu per anar a Canals, a la Costera. Resten minuts per a una de les nits més esperades en esta població. Per la festa de Sant Antoni, a les 9 en punt, botem foc a la foguera més gran del món. Així ho diu el llibre de rècords Guinness. Amparo Fernández està seguint tots els preparatius. Amparo, molt bona nit. Quina quantitat de gent hi ha al voltant de la foguera. Imagina que està tot llest. Sí, demà és 10 de gener, és la festa de Sant Antoni Abat, Sant Antoni del Porquet i, com se sol dir, de la festa la vespre. Avui és ese dia que, com dies, es crema la foguera més gran del món i no és que ho diguem nosaltres, sinó que està registrat en ese llibre Guinness de rècords des de 1991. La foguera d'enguany es la presentem en seguida. Fa 16 metres d'alt, 20 de diàmetre i té 100 tones de llenya. És geomètricament perfecta i si no, que li ho pregunten a Javi Sánchez. Molt bona nit. Bona nit a tots. Ell és el mestre foguerer, ell és l'encarregat d'anar muntant ixa foguera. Conta-nos enguany com ha sigut i ses tasques de muntatge. Enguany ha sigut diferents altres anys, han tingut la seguretat, sí, però molt emotiu tot i molt bonica. Sí que volem que ens expliques què és això de ser mestre foguerer, què significa? És un orgull. Ser mestre foguerer d'una foguera de Canals, una cosa tan bonica i tan monumental, és un orgull. I és una cosa que portes de fa molt de temps, de familiar, i bé, ahí estem. A tu te falta el 50%, que és el teu germà Toni. Així en el poble n'hi ha molts Tonis, no podia ser d'altra manera. Sí, el meu germà Toni és la meva gemera, pare de la foguera. Jo sense ell, la foguera no se podria haver fet. Perquè ell ara, lamentablement, no pot estar així, està encendent la foguera, però el tinc així en el record. D'això, precisament, anem a estar molt pendents de com s'encén ixa foguera. És el ciri, la llum del ciri pasqual que està a l'interior del temple i ixa llum que no s'apaga durant tot l'any serà l'encarregat de botar-li foc a la foguera. Explica'ns una miqueta com és ixa trajectòria, s'encén ixa foc, com comença a prendre foc la foguera. La foguera ara ixa el ciri pasqual i ixa retorn, el senyor l'abat, i li pega metxa a la traca. I després hi ha totes les persones de tots els canarins, si estan, jo crec així, posen paperets, en deseos, les taquen a la foguera i l'encenen. I un poquet entre tots l'encenguem. I això, ja està demà, a les 12 de la nit, allà està, pegant foc. Enguany hi ha un missatge especial, la foguera té un nom, conta'ns, Javi, quin és aquest nom i per què es diu així, la foguera? La foguera es diu la Gran Patilla, és el record d'un companyer que va tenir un lamentable accident i el tinguem hospitalitzat, però el diu el Serafí, i això, i per record d'ell, ja que no l'han pogut tindre en tot el muntatge, que l'han deixat molt de menys, ja el tinguem així, el tinguem en tot una foguera ben gran, el recordo. No sé si ho poden escoltar, però la gent ja comença a xiular, ja n'hi ha impaciència, queden molt poquets minuts perquè siga i s'atraca, com dia Javi, que dona l'avís de l'encesa de la foguera. Està ja la gent que vol, així n'hi ha milers de persones en esta plaça major. Molta gent, arriba, està allà al parc, així ve molta gent, de fora, de les contornades, de tota la comarca ve molta gent, és tot una festa, i és molt bonica veure la foguera i disfrutar de la foguera, perquè aquesta foguera és per canarim, però per també els foresters que venen de fora. És una festa nacional. S'estrena esta festa com a interès turístic nacional. Era hora que es reconeixer això. La veritat que sí, estem molt orgullosos de la foguera que tinguem, i la veritat que ha sigut un orgull programar en interès nacional, turístic nacional. Molt bé. A part d'aquestes mesures de seguretat que comentava Javi, però és la figura d'una arquitecta, tinc entès. Sí, efectivament, Anna Arandis, una xica que m'ha ajudat en totes les tasques de seguretat que realment ens feia falta. Estàvem tots un poquet verdets en aquest tema de la seguretat i en guany ja ha estat ahí coordinant-nos i per uns altres anys anem millorant, perquè en guany han hagut encara unes coletes, però poquet a poquet, cada any a any anem millorant les coses i que les coses isquen molt bé. Perquè la foguera té molta altura i tens que tenir un poquet de seguretat. No vull que ningú se lamente i que tot es queda bonic i que n'hi haga festa, i que la festa no s'acabi. I parlant d'aquesta altura de la foguera, hi ha
Siempre ya un la comarca, la costera, que ha sido eminentemente agrícola y que había un homenaje a la figura de la taronja. Es un poco de reconocimiento de la agricultura que tiene el Canas, que tiene mucha taronja, mucha taronger. Realmente esto es un poquito con un día de un reconocimiento a la agricultura de Canas, que todo es cabe, que todo no... al patró del poble i anem a parlar dels orígens. Estan a punt ja de començar. Disculpen, com veuen, tenim problemes per a que puguen escoltar perfectament esta retransmissió de l'encesa de la Foguera de Canals. Els recordem que és una tradició molt antiga d'esta població a la costera. Queden tan sols, podríem dir, segons per a que li prenguin foc, com ens contava el mestre Foguerer. No veurem el punt on prenen foc, però sí el cercle que va recorrent tot el perímetre d'esta foguera, que porten muntant, ja podríem dir, setmanes. En el centre té fusta i a l'hora del muntatge ens comentava Amparo i comentava el mestre Foguerer que han introduït unes mesures de seguretat molt elevades enguany i que això potser hagi fet perdut un pèl·liu de tradició en aquest muntatge. Recordem que és la pira més alta del món, que fa 16 metres d'alçària i 20 metres de diàmetre. I això no ho diem nosaltres, està en el llibre Guinness dels rècords. Podem veure en aquests moments la quantitat de gent que hi ha a la plaça del poble i és curiós, no?, veure com les persones porten els mòbils a les mans per a captar aquest moment tan tradicional que celebren per la festa de Sant Antoni. A veure si podem recuperar aquesta connexió amb Amparo. Amparo Fernández? Sembla que no. Sembla que no. El que estem, per tant, recordem a les persones que ens estan veient, són els minuts previs a l'encesa de la Foguera de Canals, a la costera. Una tradició que ens comentava el mestre Foguerer que està molt arrelada en aquesta població. Teòricament havia de ser a les 9 en punt, però sembla que es retarda, s'ajorna, i ja comencen a veure els mocadors i els xiulits, com comentava la nostra companya Amparo Fernández, reclamant aquesta puntualitat en aquesta tradició. Podem contar que el muntatge, la imatge és preciosa, no?, veure aquesta foguera simètrica, perfecta, davant de l'església, és impactant, però el muntatge no ho és menys. Requereix moltíssims tècnics que enguany, com els comentava, ho han fet amb unes mesures de seguretat tremendes, perquè ho han fet amb cascos, ho han fet amb barners. Fins i tot ens comentaven que s'havia establert una espècie de perímetre amb tanques, perquè, com els comentem, són 16 metres d'alçària, i això, una volta se pren foc, dura molt de temps, i vaja, s'ha de preveure la seguretat. Ahí està l'encesa. Acabem de veure l'encesa de la Foguera de Canals, la Foguera de Sant Antoni, de 2019. Li donem les gràcies a la nostra companya Amparo, encara que hem perdut aquesta connexió, com veuen, començava a cremar i tornarem amb la crema d'esta foguera després, cap al final de l'informatiu. Anem ara amb altres titulars del dia. Superar el model depredador i recuperar la funció social de l'urbanisme. La nova llei de territori que han aprovat les Corts pretén acabar amb el tipus d'especulació viscuda.